L'Expertocito i el Maitimpo. Al departament de casos misteriosos superdifícils, el sergent Maitimpo passa l'aspiradora tota l'estona amb la lupa aspiradora número 6. Mentrestant, l'Expertocito, estudiant la gran enciclopèdia per detectius, tot i que algú, tot entra el sergent, el capità del departament d'estat de casos misteriosos, ve i diu a l'Expertocito: Sergent, què creu que són hores de dormir? Pues sí. Qui ha dit que jo estava dormint? És que jo no has vist ningú llegint un llibre amb els ulls tancats? No. No tinc temps de discutir amb vostè. Tenim un cas molt important. Els informa el capità. El govern d'Egipte ens ha demanat que resolguem el cas de la mòmia desapareguda. Aquí tenim els bitllets de l'avió. Per la ciutat del Caire, la capital d'Egipte. Allà els espera la professora Roqueta, directora del museu. Em donen l'avió? Oh, no, això no. És horrible. Li fa popular i tot. No, es calmen jo, que donen els aviones dolontíssims. Per fi, després de sobrevolar el mar Mediterrani i l'avió a la terra a l'aeroport, unes hores després. Benvinguts a Egipte! Soc la professora Roqueta. Pugin al cotxe. Els ensenyaré la ciutat i els portaré a conèixer les piràmides. Un taxi els porta a tota velocitat als carrers de la ciutat, per tot arreu. Es senten frenades de cotxes i xiulets. Aquí la gent condueix una mica esbarrollada, diu l'Expertocito. La veritat és que sí, conduir al Caire és perillós, hi ha molts accidents, és fàcil veure ambulàncies recollint ferits per tota la ciutat, però ja estem arribant. Sabem res de les mòmies? No gaire. Contesta el Maitimpo. Als antics reis d'Egipte se'ls anomenava faraons. Quan es morien, el seu cos s'embolicava amb unes venes blanques i així feien les mòmies. Feien construir aquestes enormes triangles de porta que són les piràmides on guardaven la mòmia del faraó. Molt interessant, però quina claror fa aquí. Sort que tinc la meva aspiradora número 10. Bueno, ventiladora. Diu l'Expertocito. Una d'aquestes mòmies, la del famós faraó Rapunet, es guardava al museu fins que ahir va desaparèixer. La professora Roqueta porta els dos policies a conèixer el museu. Al museu guardem escultures, pintures i coses valuoses de l'antic Egipte. I aquí hi ha un sarcòfag a la caixa on es guardava la mòmia robada. Un home que treballava al museu escombrant el terra alça el cap i els diu: Hi ha una bella història, una llegenda, que assegura que si la mòmia no descansa al seu sarcòfag el primer diumenge del mes de juny, caurà una maldició sobre Egipte i no plourà durant 100 anys i només queden 2 dies! torna a la seva feina.
Professora Roqueta, ens agradaria saber com va desaparèixer la múmia. S'interessa l'Espertosito. Vam estar pintant el museu, vam treure les coses perquè no es trenquessin. I una setmana ahir, quan es va acabar de pintar, vam portar les mòmies i tota la resta de faraons en un camió, mentre el meu ajudant Richie estava descarregant el camió, els lladres van aprofitar per robar la mòmia Rapunzel. L'Espertosito treu la llupa número 1 de superaugment i comença a buscar pistes de la vorera de la porta del museu. M'agradaria parlar amb el Richard. Diu finalment. Richard, aquests senyors són l'inspector Stitch i el sergent Martin Poe. Voldríem que ens expliquessis com va el departament de la múmia. Vaig aparcar el camió davant de la porta, com que la mòmia passava molt, la vaig baixar fins a la vorera i vaig entrar al museu, però per anar a buscar el carretó i poder-la portar. Només vaig trigar un moment. Quan vaig sortir, la mòmia ja no hi era. Algú s'havia l'endut. L'home de l'escombra els avisa d'una manera misteriosa. O potser la múmia va reviure i se'n va anar a... Recordeu la maldició dels 100 anys sense pluja! No hi haurà aigua! Les plantes i els animals moriran de set. No plourà gaire fins que la mòmia torni al seu lloc! Ja n'hi ha prou de les seves històries, el renya lírico del museu.